La companyia Zorongo Teatre, participant en el concurs Vila de Mislata, ha representat la seva obra Mala Sang. Esta companyia de Bétera ha escollit una obra de David Plana. Mala Sang és una obra que presenta un mal dia en la vida de tres personatges quotidians que es queden tancats en un ascensor. Com explica Didac Moreno, director de la companyia, Mala Sang és una comèdia negra que provoca la reflexió del públic sobre la maldat quotidiana, les seues màscares i el seu contagi. Esta obra, que es una comedia negra, básicamente el que representa es la historia de tres personajes, les seues neures, les seues frustracions, com a partir d'una trobada que tenen en l'ascensor de bon matí, de bon matí o migdia, van esdevenint coses, cada una d'elles més cruel, més amarga, que posa a prova un poc pues, la neurosi, la manera d'afrontar la neurosi d'aquestes persones. Zorongo Teatre va començar l'any 2012, a partir de l'evolució artística de Salvador Arroyo i Didac Moreno. La producció d'esta companyia alterna al seu repertori propostes escèniques tant en castellà com en valencià. És un grup teatral amb experiència que ha participat en diversos festivals i certàmens d'abast autonòmic i nacional. Zorongo nasqué en vocació de projectar-se a través de la copla i de lo que era Miguel de Molina, però poc després ves creiem que el món professional era una cosa vetada per a nosaltres, ja n'hi havia altres que ocupaven aquest espai, i ens obriren ja decididament al món amateur, i en el món amateur pues, doncs estem aconseguint pues, un grup interessant, més de 20 persones. La companyia ha anat creixent a poc a poc. La passió pel teatre fa que hi hagi més persones interessades en aquest món. El director de l'obra explica com és treballar a l'àmbit amateur. A poc a poc hem anat augmentant de número, començarem en obretes de dos personatges, després poguérem anar augmentant i sempre fraccionant el de sobres perquè la gent cadascuna té en el món amateur necessitats molt diferents i és molt difícil compaginar l'horari de treball i el familiar, i d'esta manera pues, aconseguim que tots puguem fer teatre al seu gust, i sí que és un feinón per al director, però la veritat és que també ens dona moltes alegries. La companyia s'ha mostrat agraïda per tindre l'oportunitat de mostrar la seva obra en el concurs Vila de Mislata i de formar part d'un projecte que promou el teatre i la llengua valenciana. I en aquesta obra, concretament, que tenim la sort de que ens han seleccionat per aquest concurs de Mislata, que ens sembla un projecte fantàstic per la llengua, per el que significa el teatre en valencià, que és molt difícil fer teatre en valencià, lògicament, perquè la llengua dominant, ja sabem, és el castellà, normalment en ciutat, i en el món teatral, pues, per descomptat, sempre té més èxit. La següent obra que participa en el concurs Vila de Mislata és Hereus, de la mà del grup de teatre Pla i Revés d'Altea. Vinga, Basquià, per l'amor de Déu, que ja tenia raó Mari Carmen quan deia els joves professors estan pensant sempre que nunca se van a fer vells. Era la meva assistenta.